Avui hem vingut a la residència que la situació passa a Montjuïc. És un dels centres que col·laboren amb el projecte Tan Amics. Fan teràpia amb animals per persones grans amb discapacitat i trastorn mental. Volem saber quins beneficis els aporta. ¿Qué tal? ¿Os acordáis que tenemos que ir llevando al perrito por aquí que nos haga caso? ¿Sí? Le decimos salta cuando pasamos por ahí, muy bien. ¿Cómo le decíamos que se siente, Anika? Sí. ¿Sí? Y aquí ya le diremos que muy bien. ¿Sí? Le daremos una caricia, le daremos un premio. Per què teràpia amb animals? Bueno, per mi és una cosa molt natural. Com a veterinària ho he vist contínuament, l'efecte que causen positiu. I per mi em sembla molt important treballar sobre aquest vincle i que aquestes persones poguessin gaudir el dia a dia del que és la vida amb un animal. En aquesta sessió què esteu fent? En aquesta sessió s'està plantejant un circuit perquè es treballarà la motricitat. I la motricitat la podem treballar de moltes maneres i amb el gos ens permet adaptar-nos a les necessitats de cada un dels usuaris. Podem veure salts, podem veure ordres, podem veure joc i sempre es premia l'animal, és molt divertit i veureu que s'ho passen tots molt bé. Molt bé! Quins estímuls poden donar els animals a les persones amb discapacitat intel·lectual? L'estímul és enorme perquè és una motivació per jugar. Podem treballar la motricitat, com ja he dit abans en aquesta sessió, podrem treballar els aspectes més numèrics o intel·lectuals, o també comunicació. Tot això ho pot aportar el gos només de base de la motivació que provocarà i l'alegria, i l'ambient tan distès que ens provoca. Teniu animals a casa? Sí, tenemos 4. Què és el que més valoreu d'aquest tipus de teràpia? Són teràpies molt constructives amb la connexió amb l'animal, els fan molt feliços tant per les dues parts que podem valorar. Ha sido una terapia preciosa. Yo veo que les encanta tanto a los animales como a los niños. Ay, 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 que te va a dar un beso. ¿Quieres que te dé un beso? Aquesta sessió és diferent. Què feu aquí? Bueno, com veus, aquesta sessió el que fem és treballem en taula, sobretot perquè ens estimula a treballar les extremitats superiors. Llavors aprofitem això, no? Que és un gos petit per treballar a les extremitats superiors, podem pentinar, podem donar menjar, fer altres activitats que a més treballem cognitivament, com colors, formes i això, i aquest ens centrem en l'estimulació cognitiva i extremitats superiors. Com han de ser els animals amb els que treballeu? Com els ensimitreu? Nosaltres els gossos que tenim són tots agafats de gossera i rescatats, i el que hem fet ha sigut seleccionar-lo pel seu caràcter. Són un bon caràcter, llavors a partir d'aquí no tenen problemes amb les persones, no tenen pors. Si tenen una mica por, si es pot treballar no hi ha problema, no? Però tot això passen com una mica de test i després el que fem és fer un ensinistrament bàsic, molt bàsic, com pot ser saber anar amb la corretja, saber sentar-se, tombar-se i això, i després els anem ensinistrant en la sessió. Ens el pot presentar? Sí, ja et presento la Paté. Paté, vine, Paté. Paté, vine aquí. Aquesta és la Paté. Té 2 anys i mig, més o menys. La vam agafar fa un any. I, com veus, no té raça, és una barreja. Tenim gossos de tot tipus. La deixo aquí ja. Tenim gossos que són de raça, que també han vingut de gosseres, però altres que són barreges, i el que ens importa és com sigui el caràcter del gos. Està contenta la vostra filla amb aquesta sessió d'animals? Que li va molt bé, sí. Està contenta. Heu observat alguna millora? Jo la veig més contenta quan fa la teràpia amb gossos. Els dies que fa teràpia està molt contenta i m'explica tot el que han fet amb els gossos a la teràpia. ¿Qué creieu que aporten els animals que no puguin aconseguir d'una altra manera? Para nosotros lo más importante es la falta de prejuicios, ¿no? De los animales. Es que, para ellos no hay una silla de ruedas, no hay barreras que creemos que existen con las personas, ¿no?
Y esto es muy importante y es muy bonito trabajar con ellos. Y luego aparte está la fuerza del estímulo del animal, que los chicos no se dan cuenta que están trabajando un montón de objetivos que hemos establecido porque están solo al perro y estamos trabajando un montón y ellos ni siquiera son conscientes, ¿no?, de que están trabajando, simplemente están disfrutando. Què és el més important de la rehabilitació de la persona amb paràlisi cerebral? Bueno, para nosotras lo más importante es poder trabajar la autonomía, ¿no?, de una persona y que la persona sea partícipe de esta rehabilitación. Ja han descobert que els animals són bons terapeutes. I també bons amics. Keep it coming.